celebrem la independència d'aquest país. I no els podem decebre. No els podem decebre. Hem de tenir clar que el govern espanyol ens provocarà. I nosaltres hem d'actuar amb intel·ligència, no hem de caure en provocacions. No ens hem distreure del nostre objectiu. Ells faran moltíssimes maniobres per dividir-nos, per aconseguir que nosaltres oblidem que el nostre objectiu és la independència. No podem oblidar que si aconseguim la independència no haurem de preocupar-nos per ministres ni per estat depredadors. Per tant, us demano que no caiguem en provocacions. Sé que és molt difícil, però no hem de fer cas. Nosaltres hem de tenir clar que l'únic objectiu és la independència. I per tant, hem de treballar tots units. Hem de donar suport al govern perquè ens porti la independència. I jo us asseguro que si posem els interessos del país per davant dels interessos personals i si els partits polítics, tots els partits polítics, posen els interessos del país per davant dels seus interessos, junts aconseguirem la independència. Separats no. Per això ens voldran separar. L'Assemblea Nacional Catalana treballarà per mantenir la unitat dels partits polítics que volen la independència. Treballarà perquè sabem que l'únic camí digne d'aquest país és la independència. Hi ha molts motius, molts, per voler la independència, econòmics, polítics, culturals, lingüístics, però nosaltres la volem sobretot per dignitat.